Vale, així estem davant de 5 amigues, 5 amics que se'n van de festa. Són molt amics. I una de les persones, ja sabeu com són les festes multitudinàries, intenta passar a través de les persones, que no pot, que li costa, i diu, a veure si puc arribar allí, i de manera sincronitzada arriba. Just l'altra persona se fixa en ella i diu, pues... I les amigues que de seguida la veuen comencen a trolejar, li impedeixen passar, no n'hi ha manera. Ha d'haver molt de cachondeo entre elles. Li costa passar i de manera sincronitzada en el mig cau, se miren i no se miren, els entra molta vergonya. Les amigues no perden ull i elles se giren a mirar-se. Accepten que n'hi ha algo, les amigues comencen a farolejar fins que la parella se n'adona i es demana que, per l'amor de Déu, que s'aparten una miqueta d'intimitat. Aquelles es fan cas, però no poden evitar estar ahí fixant-se en els detalls, a veure si passa algo o no passa. Parella esquerra li toca una de les llagrimetes que li han eixit de l'emoció a la xica de la dreta. I era moltíssima força, el trio comença a cantar. És molt important que n'hi hagi aquestes dues dimensions. Per una banda, la dimensió de la parella molt tranquil·la, molt lliure, tocant-se, i el trio donant-ho tot. Com heu vist, de tant en tant miren a quarta i de tant en tant miren a la parella, perquè estan com relatant el que està passant, fins que elles, sempre de bon rotllo, se giren per a dir-los, ja està bé. Busquen un lloc més íntim sense adonar-se que estan pegades a l'amiga del fons, que està cada vegada més incòmoda. I està tan incòmoda que arriba un moment que 2 se n'allunya i comencen a ballar. El mateix que abans, n'hi ha dues dimensions molt marcades. La parella, que no té una coreo marcada, sinó que van mirant-se, tocant-se, tot molt suau, i les 3 amigues que estan ballant un poquetet com a càmera lenta, però tot molt gran. No han de ballar ni bé ni mal, han de ser molt divertides. Com més moviments estranys facin i divertits, millor. Com heu vist, s'han quedat... han tornat a la mateixa posició, però la del fons s'ha apartat un poc. I ara, dreta, toquen un braç. I ara, esquerra, toquen un braç. Ara, dreta, anirà a la cintura. I ara, esquerra, repetirà. Fixeu-vos que el trio ja s'havia quedat mirant a llocs diferents, no tot és a quarta. Ara el trio, sense mirar a la parella, fa un moviment obligatori, mentre la parella no se mira perquè li entra vergonya i ara sí que se miren i s'acosten un poc. No se miren, però va, sí que se miren, va. I no se miren, no. Ara sí se tornen a mirar i ara sí és la definitiva. El trio baixa el braç i arriba el bes. Cadascú que se bese com vulga. Se separem i parella esquerra se gira quarta i explica el que li ha passat el cap de setmana. Està molt feliç, però està desfeta, està morta. Pràcticament no ha dormit. Se gira la parella i ara és parella dreta la que relata la història a quarta, al públic. Ara veureu la importància de la posició caòtica de la resta, perquè així pot agafar focus la persona que ho explica. Torna a la parella, tiren un poquetet al fons i ara és el trio els que van a quarta amb moltíssima força. És molt important que la parella tiri una mica al fons per a deixar espai per a un moviment que té el trio després. Fixeu-vos en la persona del fons,
com dins del bon rotllo se va col·locar darrere per a trolejar encara un poquetet més a la parella. I mantenim aquest ritme i ara la parella es toca. Ritme 2. Toque, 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 toque. En la següent, com heu vist, tot el món va doblant, velocitat, la parella cada vegada està més ansiosa, se toca cada vegada més ràpid, per a desembocar en una abraçada i el trio repetís la coreografia d'abans. Tot molt gran, molts braços, fent el tonto sense parar, i la parella aguanta l'abraçada. Com veieu, és molt important fer el tonto, que siga tot molt divertit i molt desinhibit. En la reexposició del tema, que entra ara, la parella comença a separar-se i comença a cantar. Però el mateix, mantenim les dues dimensions. Com veieu, la parella cada vegada s'anima més, però són dues dimensions diferents. És una parella dins d'una multitud que desapareixen de lo gust que estan. Vale, ara més o menys. El trio se manté en el lloc original, se van frenant, van a quarta i ho canten a quarta. I la parella, en el crescendo que estan marcant el trio, se'n van una altra vegada un bes. Vale, el trio va a tope i de sobte comença a escoltar la música i la reconeix. Reconeix que és el seu tema i comencen a canturrejar-lo en un ritme de mans ahí com una mica house. I ara, en la repetició del tema, se giren a la parella per a acabar de trolejar-les. I com que són tan bones amigues, al final tot el món entra al joc i comencen a jugar i a fer el tonto tot el que poden. Molt bon rotllo, se miren totes i mentre acaba, molt poquet a poquet, van preparant-se per a la posició de la cançó número 4.